La contribució de Charles Edouard Généré, anomenat Le Corbusier, 1887-1965, al racionalisme rau en la seva relació amb l'avantguarda. Juntament amb Ozenfat, és el creador del purisme, amb el manifest Après le cubisme, redactat el 1918. En el plantejament del tema de l'estàndard, que respon a motius d'eficàcia, de precisió, d'ordre i, per tant, de bellesa, i en la seva formulació de l'habitatge mínim. És necessari actuar contra l'habitatge antic que emprava malament l'espai. Cal considerar l'habitatge com una màquina per a habitar o com un objecte útil. El 1926 formula els seus famosos 5 punts per a una nova arquitectura que reflecteixen l'exigència de codificar el propi llenguatge. Són la casa sobre pilons perquè el terra quedi lliure com un jardí. El sostre jardí perquè, en lloc de cobertes inclinades, les terrasses siguin un altre jardí. El pla lliure, no rígidament distribuït per envans fixos. La finestra contínua, desenvolupada en horitzontal. La façana lliure, és a dir, independent de l'estructura portant. Posteriorment va formular 3 nous principis teòrico-pràctics que així presenta Gillo Dorfles, entre els quals destaquem el moduló, mena de mòdul constructiu, mesura universal i harmònica, aplicable a l'arquitectura i a la mecànica, que es basa en les dimensions de la figura humana, mida dempeus i amb el braç aixecat, i de les seves relacions amb l'espai de l'ambient domèstic i urbà. Gràcies a la tecnologia moderna i al formigó armat, és possible sostenir una construcció mitjançant pilars molt prims, realitzar una coberta plana capaç de suportar el pes de la neu, disposar d'una planta lliure de murs estructurals gruixuts i obrir finestres de la longitud desitjada, ja que el mur de la façana ja no és portant, sinó que se sosté amb volades dels forjats. La Villa Savoy, un dels puntals del racionalisme arquitectònic europeu, és un paral·lelepípode blanc suspès en l'aire per uns àgils pilars i recolzat en un cos més petit que ell, fosc i gairebé buit a causa de l'efecte de les vidrieres. El cos superior està alleugerit per les finestres contínues que el divideixen en franges paral·leles, desiguals però proporcionals. Es tracta d'una obra en la qual Le Corbusier aplica íntegrament els seus 5 punts. L'aparent sensació de senzillesa i esquematisme desapareix en fixar-nos que les 4 façanes no són totes iguals, que els elements que coronen l'edifici tenen una situació asimètrica, que cada perspectiva de la façana és diferent de les altres, que la façana corresponent a la terrassa-jardí és similar a les altres, la qual cosa va clarament en contra del principi funcionalista segons el qual l'exterior ha de reflectir fidelment l'interior.